El periodisme no només informa i explica el món, també ens ajuda a decidir com el mirem. Vivim temps de sorolls, de titulars ràpids, d'informacions instantànies, d'opinions ràpides, tot actualitzat 24/7, cada dia, tots els dies, cada hora, cada minut, tot sense massa sentit. Massa informació, massa redundant, massa poc context per poder reflexionar. Per això, Catalunya Plural entra en una nova etapa en la que ens plantegem explicar-nos millor, escoltar molt més, acostar-nos encara més a les nostres comunitats i les nostres audiències, experimentar molt més amb els llenguatges audiovisuals que avui són necessaris. El text d'anàlisi, la reflexió, l'assaig, l'opinió, continuaran sent casa nostra, però també parlarem amb imatges i conversarem entre idees. Més veus, més converses, més plural, més comunitats. No estem aquí per fer més soroll, jo soc Pere Ortín i això és Catalunya Plural.